Venga, venga. Vale, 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 vale.
Canvi a les files del Club Esportiu Constanci. Es retira amb el número de 8 Joan Florit i entra amb el número 12 Alejandro Rivas. Yeah.
Canvi a les files del Santanyí. Es retira amb el número 16, Noah Ato, i entra amb el número 18, Federico Fernández. Thank you.
Canvi a les files del Club Esportiu Constanci.
Es retira amb el número 4, Mateo Garcias, i amb el número 9, César Ruiz, i entren amb el número 3, Mateu Roca, i amb el número 26, Cava. Si la cercada, cool.
Canvis a les files del Santanyí. Es retira amb el número 10, Víctor Gibert, i amb el número 12, Manuel Crowley, i entren amb el número 3, Manuel Trujillo, i amb el número 15, Víctor Barber. Thank you.
Canvi a la filla del Club Esportiu Constanci. Es retira amb el número 11, José Gálvez, i entra amb el número 10, Nick Sergio Campol. Aquest és un can 4 ja, però si està possible. Les ordres venen de Qatar, eh? Jo crec que no tant ha pensat o algo, però no ho sap. Toni, com ha de ser? Ara
Podeu. Final del partit, Club Esportiu Constanci 0, Santanyí 1. Gràcies a tots per haver vingut i fins una altra. Amunt Constanci!